Sí, clar, sí, tot anirà bé. Tot anirà bé. Val, molt bé. Doncs truquem. Fins ara. Podríem llogar una masia, no sé. No crec en el Cap d'Any. Jo per Cap d'Any vull anar a donar sang, m'entens? Però no puc anar a donar sang al clínic perquè resulta que els senyorets fan festa. Que fills de puta, tio, t'ho pots creure? Que fills de puta. Home, I per què vols fer-ho per Cap d'any? perquè m'interessa el ritual. O sigui, any nou, sang nova. És un ritual de generositat, està bé, no? Home, si fossis generós hi diries ara mateix. Per què no hi vas ara? Estic treballant. No, per Cap d'Any o mai. T'he portat el regal. Ah, gràcies, jo també. Estàs bé? Han ingressat a la meva mare. Està molt xunga. Ostres. Ha menjat moltes neules. De què se rient? Bé, que m'ha fet gràcia això de les neules. Però que no m'has entès que l'han ingressat. Ah, en sèrio? Però quantes neules s'ha menjat? 23 paquets. Estàs rient? Estàs rient? Però què et passa, tio? Que no tens sentiments o què et passa? Perdona, però per què s'ha menjat 23 paquets de neules? Perquè té un problema, li agrada molt el Nadal. Ah. Que tu no fas res malament o què? Sí. Sí, i tant que sí, moltes coses. Quines? Bueno, doncs, sóc egoista o no tinc sentiments. Exacte, no tens sentiments, ets egoista, què més? Ja està. Gràcies. Uau! Va, dona'm el teu. Ah, perdona. No, al final no t'he portat res, no. Sí, m'has dit que sí. No. Tu creus que sóc egoista? Una persona que és egoista no preguntaria mai si és egoista. Va, dona'm el regal. Va, dona'm el regal. Pobreta. A mi també m'agraden molt les neules.